Una mica modern, però no està malament. Atenció, el dolor en l'home. No hi ha llàgrima, Víctor, no hi ha llàgrima. Ave María, quin escàndol de dona intrigant! Soilo! Seràs capaç de deixar-te enredar per aquesta mucosa? Bravo, Angélica. Segueixi, filla, que això comença a posar-se bonic. Quan fas un descobriment tens dues opcions, quedar-te'l per a tu o compartir-lo amb el món. La companyia T de Teatre va optar per la segona opció després de veure l'obra Estado de Ira del dramaturg Ciro Zorzoli. Calia donar-lo a conèixer i treballar conjuntament. Montselies, bona tarda. I el resultat ha estat premis i càstigs, l'oportunitat de que el públic català pugui gaudir per primera vegada d'una creació del dramaturg argentí. Per parlar-ne ens acompanyen tres dels actors de la companyia, l'Àgata Roca, el Marc Rodríguez i l'Ivan Benet. Benvinguts. Bueno, una obra que ja en el grec va estar molt aplaudida, que eren 4 funcions, no? 4 funcions només, sí. 4 funcions. O sigui, ara el públic en el llibre ja té l'opció de gaudir-la amb una miqueta més de calma. Sí, fins al 25. Expliqueu-nos exactament en què consisteix l'obra, això de que els actors es dediquen a assajar i la gent el que veu, és a dir, el que percep l'espectador és precisament com treballa un actor. Sí, una mica és... Bueno, el dramaturg i el director ha situat aquests 8 actors a principis del segle XX i és com una mica una classe oberta, diguéssim, que el públic pot assistir a com aquests actors practiquen una sèrie d'exercicis teatrals, no? Des de com riure, com plorar, com fer moltes accions teatrals, i després també hi ha un fragment que assagem una obra de teatre, que l'obra en si no és l'important, sinó és veure com els actors s'ho fan per aconseguir de dur a terme aquesta obra. Per tant, parlaríem que és com un entrenament? Esteu fent un entrenament a porta oberta? Sí. De fet, el director Ciro Zorzoli, ell posa aquesta comparació, que és com si anéssim a veure el Barça, com entrenen, no? I d'aquesta manera anem veient com els personatges es van entrenant i van intentant buscar aquesta cosa que nosaltres, quan fem teatre, intentem trobar, que és la veritat escènica, que són els moments teatrals potents, doncs nosaltres els anem buscant en el moment, i per l'espectador això és molt divertit, i a més veus l'entranya de la nostra professió d'alguna manera. Marc diu a Zorzoli textualment que a través d'aquesta obra intenta submergir-se en els infinits plecs que generen entre l'actor i el personatge. Quins serien aquests plecs? Bueno, quan estàs actuant ets tu i intentes o pretens arribar a ser una altra persona, però quan tens l'Ivan o l'Àgata al costat comences a treballar, però llavors t'estàs començant a enfadar amb l'Àgata perquè no està fent una cosa que havíem quedat, perquè eren uns pactes no escrits en el món de l'actuació, que és el que ell vol treballar també, no? Aquestes menes de lleis i de normes no escrites, però que es donen per sentat que per companyerisme, coses que moltes vegades van en contra de poder arribar a realitzar el fet teatral d'una manera d'això, no? Llavors ell vol que te la banques, que diu ell, i que quan està allò, si m'estic dient havíem quedat que aquí havíem de fer una cosa i no allò, que això m'ho passi al personatge, que té un nom, i de cop volta això a veure si ho puc aprofitar, i això, i desquícia bastant. Descobrim els vostres secrets. Sí. Secrets de la vostra professió. Totalment. A part que aquí, clar, també entraríem amb qui és del mètode, qui no és del mètode, qui és de fer més introspecció... Aquí tenen un mètode ells, és a dir, això que deia l'Ivan, no? Com podem arribar a fer la nostra feina bé, com buscar la perfecció, però el que podem posar en dubte és que el sistema, com ells entenen, no la interpretació, estigui a l'ordre dels dies. I a part que aquí és molt important el que ha dit l'Àgata, que això passa, són uns actors de principis del segle passat, que el fet escènic era molt diferent, la manera d'interpretar era molt diferent de la d'ara, i aquesta distància fa que hi hagi molt més humor i fa que hi hagi molta ironia i també molt amor respecte a aquesta professió, i ara una cosa és moderna i d'aquí 10 anys ja no ho serà de moderna, no? Aleshores això, el Ciro té una mirada molt amorosa i molt irònica respecte a això, i per nosaltres és... Has parlat de diversió, d'humor, per tant, Àgata, la gent que vagi al llibre de Montjuïc riurà? Per tant, és comèdia? Sí, és totalment comèdia, és el que deia ell ara, vull dir que la gent poder veure una mica tots aquests, l'entramat que hi ha entre tot aquest món del teatre, el davant i el darrere, una mica, doncs és molt interessant i és molt divertit, perquè clar, tu veus un resultat normalment en el teatre, però quan veus tot l'esforç que fa un actor per arribar a aquest resultat
passant per equivocacions pel mig, o bé per riures, que a vegades ens passa. O sigui, ell ho vol aprofitar tot, no? El Ciro és tot el que hem fet, perquè això també està bé dir que abans de començar els assajos en si de l'obra, això és una obra de creació, que ha fet ell juntament amb tot el que li hem aportat nosaltres com a actors a nivell d'improvisació i així. Llavors hem pogut fer un parell de cursos abans, no? Que això també és un luxe, no? Poder treballar amb un director que té un mètode diferent, i aleshores hem fet un parell de cursos amb ell de 3 setmanes cada un, en el qual ens hem anat primer també coneguent tots, perquè nosaltres 4 havíem treballat molt amb l'Albert Ribalta i el Jordi Rico, però amb l'Ivan ens han convidat i el Marc no? eren imprescindibles per fer aquesta obra, i la veritat és que... Sí, l'espectacle també té un punt de sofisticació. Vull dir, avui en dia també costa veure-ho, no?, per al tema que no hi ha duros per fer les coses. Aquí tenim un vestuari espectacular, fet a mida, uns trajos d'època. El qui vulgui veure l'Estea Teatre amb unes perruques d'època i amb unes faldilles estan molt gracioses, només sortir. Home, és un gust. Molt bonic, sí. És un luxe. Treballar en les condicions que treballem és un luxe. Els nostres bigotis són de veritat. Són de veritat, però també són per la funció. Marc, ara que has tret el tema de l'Estea de Teatre, aquesta pregunta seria ja més per l'Àgata. Què heu fet ja a les paus amb els homes? Perquè, clar, mai hem estat enfadades amb els homes. Anava a dir, mai farem les paus amb els homes. Que és que durant uns anys vam viure d'ells, perquè vam viure dels espectacles que ens en rèiem o parlàvem d'ells, però en definitiva són necessaris, són absolutament necessaris els homes, i aquí doncs ja fa temps que ens hem incorporat. Sí, és el que anava a dir, perquè amb Moldàvia ja era té de teatre més Los Tigres, i ara aquesta vegada... Però al Delicades ja hi havia homes, a Aventura ja hi havia homes, després l'última que vam fer sí que tornàvem a estar nosaltres 4, però ara ens hem tornat a... I això vol dir que la companyia ja La companyia està molt oberta fa temps a això, noves incorporacions, i de fet és una mica com un nucli que ens anem també variant, de tant en tant se'n va una, fa altres coses, treballa a altres llocs, després torna, després ve un actor de fora, vull dir que anem canviant la fórmula, no? Perquè també és una manera també de no tancar-te, no? I vosaltres tres, parlant d'això, de l'obra, del que va, de com un actor viu la seva feina, si ens anéssim allò, Pensava que anaves a dir que era un premi treballar amb dones. Pensava que anaves a preguntar... No ho sé, l'obra es diu Premis i Càstigs. Per això dic, aquí és un premi per ells, sí? No sé exactament. Allò, si anéssim als dos extrems, quin diríeu cadascú allò, breument, que seria un millor actor o el que hauria de fer un actor? Per exemple, si representa que ha d'estar atormentat, borratxo i tal, allò que diuen alguns, que s'emborratxen 2 dies abans de gravar per arribar a gravar ebris i poder fer el paper, o un bon actor és el que sap fer-ho veure i fer el clic i anar-se'n cap a casa, sopar amb la família, tranquil·lament. Ara és pitjor que el Ciro, ell, eh? Això, el que dius de fer el clic és convenient. Bàsicament és convenient per no acabar desquiciat, sí. És molt recomanable. Jo suposo que hi ha dies de tot, no? A vegades estàs fent un drama i el dia que t'hi poses més pensant en algun drama de la teva vida, potser aquell dia doncs el públic no rep com, i en canvi un dia que estàs pensant en el que tu dius, he d'anar a casa, i de fet hi ha un tros a l'obra que es diu que potser estem mentint, que vostès es pensen que estem aquí, però en el fons estem pensant, estem a un altre lloc amagats per tornar a casa i regar les plantes, que fa molt temps que no les reguem, i tenim... Vull dir que a vegades pot ser... I no sempre, evidentment. Vull dir que, home, jo prefereixo posar-t'hi de veritat i realment concentrar-te i tal, però sí que és veritat que a vegades no sempre funciona. I tu, Ivan? Jo crec, vaja, les dues coses. El Murakami deia que ell quan escrivia li agradava baixar al fons d'un pou sabent que tenia una corda, no? I aquesta cosa a mi m'agrada posar-me a dintre, però saber que tens la teva vida, tens els teus recursos, tens la teva tècnica per no tornar-te boig, però sí que juguem una mica amb foc, no? Amb aquestes emocions fortes, i si ho fem és perquè ens agrada d'alguna manera. Esteu posant ja per anar-hi, ja vull anar a Montjuïc ja. Fins al 25? Fins al 25 d'octubre, sí. Fins diumenge 25 d'octubre, eh? Premis i càstigs. Improrrogable. Improrrogable. Sí, perquè venen uns darrere, vull dir que no... Venen empenyent, venen empenyent. Darrere nostre ve gent. Ve gent darrere vostra i us hem d'anar apretant. Gràcies, Ivan, gràcies, Marc. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies.